s'encén la televisió i m'agafen els trèmolos. No pot ser, l'estan cagant de nou. Diuen que s'han plantat 20 creus i hi ha onades descomunals. Ja podem agafar lo flotador. Ai, quina por, no, no, no. Que us heu fumat, amics. A Lleida no hi ha platja. Ai, la geografia, no, no, no. Si voleu surfejar, a Lleida no hi ha platja. Tenim riu, tenim boira, bones cargolades, a Seu Vella, el Teatre de la Llotja, l'eix comercial i un aeroport on aterren 4 avions. Tenim camps, tenim fruita, l'Àngel Ros Andorra, el pont de les guitarres, el parc de la Mitjana, els camps del Lisi, el Diví Limandón i la nostra catedral.